Introducció a l'àlgebra. És una branca de les matemàtiques que utilitza lletres i símbols per representar nombres i relacions. Permet resoldre problemes de manera general, no només amb nombres concrets. Podem fer servir diferents tipus de lletres. Les més comunes són la X, la Y, la Z, la M, la N, la H. I aquestes lletres les podem arribar a sumar, restar, multiplicar o efectuar qualsevol operació que coneixem. O combinar-les amb nombres per donar resposta a la solució d'un problema. Davant d'un problema, el meu consell és: llegeix molt bé el problema. Localitza què és el que no saps, variable dependent. Localitza el que pot canviar, variable dependent. Busca les operacions que et portin d'una a l'altra. Per exemple, si una senyora cobra cada mes 1.000 euros més 25 euros per cada article que... Jo no puc saber el que cobrarà aquesta senyora. Quan cobrarà si aquest mes ha venut 100 articles? Sempre té un fix, però el sou depèn dels articles que ven. Cada article són 25 euros. L'expressió algebraica seria Y és igual a 25x més 1.000. I en aquest cas, cobraria 25 ossens a 1.000. Molta sort, però recorda que la clau és llegir bé i pensar.